com va tot? Benvinguts. Us parla en Jordi Abad i amb molt de gust acompanyat d'en Joan Carles Penyalbert i amb l'assistència tècnica de l'Edgar Pérez. Encetem una nova temàtica amb els programes del que la Bíblia ens diu. Un dels fenòmens que ens toca a tothom és la mort. La mort no és quelcom comprensible pels éssers humans que han estat creats per viure de manera continuada. Déu va crear els éssers humans perquè gaudíssim de l'eternitat en una relació d'amor amb ell i amb la seva creació, però la misteriosa aparició del pecat dins dels atris celestials i la posterior caiguda d'Adam i Eva van distorsionar aquesta relació. Tràgicament, la mort va embolicar només la raça humana, sinó que va influir i trasbalsar també tota la vida existent. I com a éssers humans mortals, necessitem seguretat en el present i esperança en el futur. L'oxigen és als pulmons allò que l'esperança pel sentit de la vida. Si elimines l'oxigen, hi ha mort per asfíxia. Si treus l'esperança, la humanitat s'encongeix per manca d'alè. Així com el destí de l'organisme humà depèn del subministrament d'oxigen, la destinació de la humanitat depèn del subministrament d'esperança. Ho vam estar veient amb la sèrie d'anteriors programes. De fet, l'experiència d'un lloc on la vida tornaria a ser eterna va inspirar l'Església Apostòlica i molts cristians la van abraçar i la van atresorar al llarg dels segles. Aquesta mateixa promesa no ha perdut el seu poder en cap moment i dona sentit i propòsit a la nostra vida actual. En aquesta sèrie de programes explorem el dolorós tema de la mort, però a través de l'alent de l'esperança que ens ofereix Jesús. Una de les preguntes bàsiques a l'enfrontar la situació de la mort és com va sorgir? Com podia ser que, sent tot tendent a la vida, sorgís la no vida? Llegim el que la Bíblia ens diu vers aquesta circumstància. Què tal? Pastor, com estàs? Molt bé, bona tarda. Llegeix-nos què ens diu el llibre d'Isaïes. Sí, Isaïes 14, verset 12, ens diu: com has caigut del cel, estel del matí, fill de l'aurora? Com has estat abatut a terra, tu que abaties les nacions? De fet, molts pensadors al llarg de la història han provat d'explicar l'origen del mal. I diuen que el mal sempre ha existit. D'alguna manera va sorgir el mal. I aquesta referència bíblica que hem llegit doncs sembla que ens apunta a una solució. I nosaltres necessitem remuntar-nos fins a la caiguda dels éssers humans o abans de la caiguda dels éssers humans per trobar quina era aquesta solució, oi? Així és. De fet, el món creient cristià sembla que entrem en un conflicte quan anem a la paraula de Déu i veiem que una de les definicions més clares que ens fa d'ell és que Déu és amor, no? A 1 Joan 4, 8. No entenem com un Déu d'amor, que tot el que ha creat ha sigut fruit del seu amor incondicional i com una manifestació d'aquest amor a l'univers, no encaixa. Com pot ser que aquesta persona o aquesta entitat, aquest Déu, pugui crear el pecat i el mal que origina? No ho entenem. I per això tenim que tornar un altre cop a anar a la paraula, no? Que ens diu la paraula sobre allò. Clar, una de les coses que ens transmet la paraula, sobretot, i la lògica ens ho diu també, que l'amor no pot existir si no és per compartir-ne. O sigui, un amor egoista que es tenca sobre si mateix, quin amor és aquest? No és amor, no? L'amor, la nostra lògica ens diu que existeix en el moment que compartim amb un altre ésser, no? També veiem, sobretot al veure la creació, que l'expressió de l'amor està en tot el que ell ha creat i l'amor no demana res a canvi. És incondicional, és immutable, no? I sobretot ens diu també la nostra lògica que el que és l'emissor d'amor mai pot ser emissor del pecat, no? Que fa tant de mal i tant de patiment i sofriment en aquest món. La sèrie de programes anteriors del que la Bíblia ens diu vam estar considerant precisament això, que una font no pot donar aigua calenta i aigua freda a la vegada. Lògic. No, perquè si no ja no és calenta ni freda, és tíbia. Clar. Llavors, si nosaltres consideràvem a Déu com origen del bé, no el podem considerar origen del mal. Lògic, és així. I això és precisament el que ens estàs plantejant. Clar, o sigui que el mal o el que diem pecat seria com quelcom oposat
totalment el que Déu representa. És així. Hi ha una condició que també va molt lligat amb l'amor de Déu, que és aquest do meravellós que ens dona del lliure albir, no? Ens fica en aquest món amb llibertat plena d'obediència, de confiança, llibertat de moviments ple. I, bueno, i la paraula de Déu ens parla molt, no? 1 Joan 4, del 7 endavant, parla moltíssim, no? D'aquesta manera en la que tot aquell que ha conegut a Déu, d'alguna manera té que ser tocat per aquesta gràcia i aquest do meravellós de lliure albir en les nostres vides. Com reaccionem, com interaccionem amb el nostre Déu que ens dona la vida, amb gratitud o poder amb altres pensaments i altres actituds inadequades amb tot aquest don meravellós que rebem de gratis d'ell, no? Clar, fins i tot ell ens diu la paraula de Déu que fins i tot els àngels van ser creats amb la mateixa condició. I aquí apareix aquest àngel Lucifer, un personatge misteriós que apareix a la paraula de Déu i que tindrem que anar precisament per entendre ben bé d'on s'origina, en quin moment s'origina el pecat i el mal, tindrem que anar al regne celestial abans fins i tot de que aquest món fos creat, no? Què va succeir allà? La Bíblia, de fet, ens ho presenta com una espècie de jefe dels àngels, no? De cap, sí. D'encarregat. Un general de l'exèrcit angelical, no? I d'alguna manera, aquesta possibilitat de lliure albir, de decisió pròpia, va ser la que va originar aquesta desobediència, trencar una mica les relacions. A veure, si Déu no ens haguera creat amb aquesta llibertat, no haguera hi hagut possibilitat ni de desobediència ni de rebel·lió. Però, clar, a l'amor, clar, jo no puc obligar a ningú que m'estimi a mi. Cap pare, cap mare pot obligar un fill a que l'estimi, perquè l'amor no pot estar condicionat a una obligació o a una autoritat superior, no? L'amor no té fronteres en aquest sentit. I precisament un dels condicionants que fa autèntic l'amor verdader és aquest, no? El que lliurement ho rebem de gratis i, d'alguna manera, ho compartim i la nostra resposta és la mateixa. Però, clar, sí. Sí, no, estic pensant que, a veure, si Déu és amor, no pot ser l'origen del pecat. Segur, però d'alguna manera, perquè va fer les seves criatures lliures de pensament, va consentir o va tindre que consentir l'existència d'aquesta desobediència, d'aquest pecat, d'aquesta alteració amb la relació. No solament ho va consentir, sinó que va assumir la responsabilitat de que sortís malament. I ell va estar disposat a pagar pels nostres pecats i les conseqüències del nostre pecat, no? Amb la vida del seu fill, no? Una cosa meravellosa. Clar, quan anem una miqueta amb com comença aquesta ingratitud d'aquest personatge, Lucifer, tenim que anar al profeta Ezequiel, capítol 28, i ens parla una miqueta de l'origen, no? De com aquest ésser perfecte, perquè va ser creat perfecte, en la seva llibertat va fer un mal ús d'aquesta llibertat i d'alguna manera el seu cor no va transmetre aquesta gratitud que tenia que haver transmet envers el seu creador, no? I en aquí va començar tot. Moltes vegades és veritat que tenim problemes, no? per entendre en profunditat com és possible que un ésser perfecte, com va ser Lucifer, va arribar a aquesta rebel·lió oberta i va ser el generador del pecat i de la desobediència. Clar, la veritat és que és un misteri en si mateix, no? El pecat, que fruit d'una entitat eterna com és Déu, creador de tot, fruit del seu amor que vol transmetre i compartir amb les seves criatures, que una d'elles es rebel·li envers el seu creador i generi tot aquest mal que coneixem avui. Però és veritat que també en aquí tenim que tenir la cura de no voler buscar amb un misteri com és el pecat molts arguments o explicacions de com es va generar, perquè seria com voler buscar una raó o una justificació a l'origen del pecat, no? I seria pues, un error amb unes dimensions incalculables.
Com ens descriu el profeta Isaías la caiguda d'aquest o aquesta circumstància, aquest enrenou que es va produir al cel? Sí, ho trobem a Isaías, capítol 14, del 12 al 15, i ens diu: Com has caigut del cel, estel del matí, fill de l'aurora? Com has estat abatut a terra, tu que abaties les nacions? Tu que deies per dintre teu, pujaré més alt que els núvols i per damunt de les estrelles de Déu erigiré el meu tron i m'asseuré sobre el puig de la reunió divina, als confins del nord. Em remuntaré per damunt dels núvols i m'igualaré a l'Altíssim. En canvi, has estat llançat al país dels morts i a les profundes regions de l'abisme. Aquí ens compara el profeta el personatge aquest de Llucifer amb una ciutat que és Babilònia i amb el seu rei, no? Sí, el rei de Babilònia. A la Bíblia, la ciutat de Babilònia representa un poder en una posició directa a Déu i al seu regne. I el rei de Babilònia, amb especial al·lusió a Nabucodonosor, doncs arriba a ser un símbol de l'orgull i de l'arrogància, no? És així, i aquí és. Ens trobem amb un tema importantíssim, l'orgull i l'arrogància. Sí. I és interessant com la Bíblia, Déu agafa profetes com és Isaías i també el cas d'Ezequiel, i agafa personatges històrics com van ser el rei Nabucodonosor i el rei Tir, i els fa una miqueta com a referents símbols d'aquests atributs nocius, danyats pel pecat i la rebel·lió oberta amb Déu, per assenyalar quin és el camí que recauria origen de seguir l'estela de Lucifer, no? I aquest tarannà d'ambició desmesurada i de, sobretot, de, bueno, orgull, soberbia, no? Humana. Clar, m'imagino l'escena, el cel, Déu representant de l'amor, del bé, de la justícia, Lucifer, d'alguna manera, em rebel·lia cap a tots aquests comportaments, aquests principis, i llavors allà es tindria que produir com una espècie d'enfrontament. No sé si guerra, però sí, sí, enfrontament. No pot ser que convivim junts. Sí, sí, realment així ens ho dibuixa la paraula de Déu en Apocalipsis 12, surt i ho especifica així: llavors al cel va esclatar en allà una guerra, i Miquel i els seus àngels anaven a combatre contra el drac, i el drac va lluitar amb els seus àngels, però no va poder resistir i va perdre el lloc que tenia al cel. O sigui, que no va ser una simple confrontació d'idees, no, sinó que allà hi havia algú més. Sí, sí, clar, és que la pugna sobre l'autoritat era sobretot amb el fill de Déu, amb Jesucrist, i els àngels, que encara eren fidels i confiaven en la llei de Déu com la millor opció. Però va haver aquesta tercera part d'àngels que van ser enganyats per Lucifer i que finalment van ser expulsats del cel, perquè ja després de temps i temps intentant de que reconsideressin la seva actitud, no van voler acceptar el seu error garrafal. Acabem de llegir una referència bíblica del llibre d'Apocalipsis, del capítol 12, on ens presenta que aquest conflicte segueix vigent. Pues sí, sí, sí. Malauradament, aquest conflicte, tal com es assenyala la paraula de Déu, va venir a parar aquí a la Terra i el tenim en ple apogeo, no? Des de que Adán i Eva pues, van caure també amb l'engany i amb la mentida de Satanàs, estem en aquestes, no? I fins als nostres dies veiem l'afectació a tota la nostra societat. Això ens planteja un, no sé si un problema o almenys una situació complicada. Quina és l'única possibilitat que nosaltres tenim de poder vèncer aquesta tendència? O quina és la possibilitat que tenim d'escapar d'aquest conflicte? Òbviament, en el moment que va entrar aquest gran problema del pecat al món, ja Jesucrist es va encarregar de donar ja la primera pista a Adán i Eva sobre on recauria també la solució, no? Que seria amb ell mateix, amb el fill de Déu, no? En Jesucrist, aquell Déu que s'encarna per venir a carregar amb les nostres pecats, amb les nostres culpes, clavar-les en la creu i poder tenir una altra opció a retomar la vida eterna de la que disfrutàvem abans de caure amb l'engany de Satanàs. Això explicat així de ràpid sembla, no sé, un conte de fades o una cosa que no té importància, però si ens hi parem una miqueta,
A veure, la transcendència de la vida humana, a vegades, a veure, avui en dia s'estan gastant milers de diners en veure si hi ha vida fora de la Terra o en anar a Mart, en anar a la Lluna, en fer estacions espacials, espaials, com a trampolí per anar més enllà. I tenim el... A veure, l'ésser humà té la capacitat o el defecte de considerar-se el centre de l'univers. Sí. I a poc a poc ens hem anat donant compte, des de l'edat mitjana, que no era la Terra el centre, no era el Sol el centre, no era la Via Làctea el centre, i ara avui en dia encara ni sabem si hi ha centre o on està el centre. Així és, així és. Llavors, quan la Bíblia ens planteja aquestes coses, sembla com que estem llegint una cosa fantàstica, però en realitat no és fantàstic, és un conflicte palpable que el tenim nosaltres a dins, a cada consciència humana. Sobretot és un conflicte moral i espiritual, i és a nivell universal. O sigui, és molt més... molt més greu i més real del que ens sembla, no? Fins i tot per aquells amb una societat postmoderna i occidental que està allunyat de lo espiritual, hi ha evidències cada vegada més clares de que hi ha unes mancances que tenim que cobrir amb la búsqueda de la veritat de què fem aquí, d'on venim i què ens depara el futur amb tot això que ens rodeja avui dia, no? I no hi ha un altre camí que anar a buscar les nostres arrels, no? I la creació és un dels llibres oberts que ens parla de l'amor del creador i també la paraula de Déu, no? I tenim que anar allà si volem començar a entendre'ns i a conèixer millor a nosaltres mateixos. En aquesta sèrie de programes que estem obrint avui, continuació de l'altra sèrie de programes que ja vam passar del que la Bíblia ens diu, fem precisament de la Bíblia la nostra base de sustentació o de referència quan ens belluguem amb tot aquest camp d'estudi, perquè si un no té una base, no té una referència, es pot perdre. Avui en dia, poder un dels problemes de la humanitat no és tant saber cap a on anem, sinó d'on venim. I si nosaltres no sabem d'on partim, d'on sortim, amb la nostra investigació, ens podem perdre. És fàcil, és molt fàcil. A més, tenim amb la paraula de Déu, avui dia cada vegada està més desenvolupada la ciència, i el bo de la paraula de Déu és que cada vegada més totes les investigacions científiques de tota índole, però sobretot arqueològiques, ens estan donant evidències irrefutables de que la Bíblia és totalment confiable, de que tot el legat que hem tingut aquí a lo llarg dels segles és sòlid, és perdurable en el temps i no passa mai de moda, perquè la mateixa necessitat que tenia el ser humà des de que va ser creat, ara fa gairebé 6.000 anys, fins ara, pues, ahí tenim les mateixes necessitats i les mateixes mancances cada vegada que ens apartem dels nostres orígens, de la nostra essència de la vida. I per això és tan valuós per nosaltres. Avui volíem afrontar el tema de la, a veure, la rebel·lió amb un univers perfecte. Déu el va fer perfecte i resulta que amb aquesta perfecció sorgeix aquesta rebel·lió. Evidentment, és un misteri que no sabem com va sorgir, però sí que sabem què va sorgir i quins efectes va portar i quins efectes segueix portant. I ens interessa, al llarg d'aquesta sèrie de programes, veure com ens afecta com a persones, com a éssers humans. Perquè, evidentment, això és una batalla que hi ha entre poders superiors a nosaltres, entre el bé i el mal, entre la veritat i la mentida, la justícia i la injustícia, entre Déu i el dimoni, Lucifer. Sí, sí. I nosaltres estem al mig. I sobretot és un conflicte que no solament està extern a nosaltres, sinó que està dintre nostre mateix, en la nostra pròpia consciència, que és una de les qualitats que té l'ésser humà que no té cap altre ser viu, no? La consciència de... Bueno, la consciència, molts diuen, bueno, és que la consciència és relativa. No, no, no. Nosaltres hem sigut creats amb un talant
de poder discernir el que és correcte i el que és incorrecte, sigui qual sigui la nostra cultura. Perquè ja la mateixa creació, observant una miqueta a l'ordre i l'harmonia amb què Déu va crear les coses, ens dona la suficiència evidències i testimonis de què és el que li agrada al Creador i què és el que li desagrada, no? I això podem anar a la cultura que vulguem, que és palpable aquesta manifestació, de saber quin és el camí a seguir. Doncs mirarem, a veure, d'esbrinar-ho, a veure si trobem quin és aquest camí més correcte que tenim que seguir en la nostra vida des d'un punt de vista físic i moral, intel·lectual, existencial, espiritual, social, perquè no podem deslligar ningú d'aquests aspectes de la vida humana. A vegades diem, no, és que la salut és tindre una bona alimentació i un bon... Sí, bueno, i les relacions amb els altres? Clar. I la nostra espiritualitat, i la nostra afectivitat, i la nostra psicologia, tot això no és salut? Doncs tractarem d'esbrinar com podem fer perquè aquestes coses no ens afectin tant. I se m'ocorreix que una pregunta que ens podríem fer és si el mal o la desobediència o això que en diem pecat va sortir perquè va haver un ésser, en aquest cas Lucifer, que es va enorgullir. Va agafar orgull en si i va dir, hosti, que jo, a més, no vull ser solament l'encarregat, sinó que vull ser el jefe, no? Com podem lliurar-nos nosaltres d'això? Sabent on va, diguem-ne, quina va ser la pedra que li va fer provocar aquesta rebel·lió amb ell, sobretot tindrem que tenir un esperit humil i saber que nosaltres podem topar amb la mateixa pedra, o sigui, l'orgull, l'ambició. Tot això és molt humà. No podem pensar que són coses solament celestials i d'àngels caiguts. No. És que això ho veiem tots els dies. Ens afecta directament a nosaltres, no? Com combatre l'orgull? Com combatre l'ambició humana? Pues la paraula de Déu ens diu com. I ens assenyala qui ens va donar un exemple a seguir de com trobar l'autèntica relació que ens dona la felicitat quan cuidem sobretot aquest nexe d'unió amb el nostre creador i el nexe d'unió amb tots els altres que ens envolten en aquest món, no? Al final, l'amor incondicional que remen de dalt és un amor que ens nutreix per compartir les coses bones que Déu ens ha creat. I la relació es nutreix i permet deixar inhabilitades totes aquestes tendències pecaminoses en les que ens vol contaminar l'enemic. M'estàs parlant d'egoisme. Per exemple, Sí, sí. Una de les coses que és incompatible en l'amor, no? Clar, hi ha moltes tendències molt noves que dius, no, tu no pots amar l'altre si no comences a amar-te a tu mateix. Vale, sí, però no ho traiem del context, perquè tens que aprendre a amar l'altre igual que a tu mateix. Si ja et comences tu a amar molt més que l'altre, hi ha algo que hi ha malament, no? O si t'estimes menys que a l'altre... També aniran mal les coses. Sí. Trobar un equilibri... per això és molt bonic, no? Que el nostre creador s'hagi fet de la nostra condició humana per assenyalar-nos sobretot la bellesa i sobretot el potencial que hi ha en buscar relacions amb un equilibri, en el que hi ha una igualtat, en el que aquesta igualtat és fruit de valorar un amor incondicional i de defensar una justícia que mai té protagonismes egoistes o ambiciosos. Doncs fins aquí hem arribat avui. Malgrat la complicació d'una resposta satisfactòria, a partir d'ara tenim una mica més clar qui ha estat o quin ha estat el sorgiment del mal. El proper dia parlarem vers la principal conseqüència del mal, que és la mort. Ha estat un plaer compartir amb tots vosaltres aquest temps de podcast, de ràdio, de conversa. Gràcies, Joan Carles, per la teva presència. Moltes gràcies a ti, Jordi, i salutacions a tots els oients. Gràcies a l'Edgar per controlar els sons. Soc en Jordi Abad, us he parlat amb molt de gust i us espero en el proper programa perquè la pregunta és interessant.
Ens veiem.